Antonio, t'agraïm molt tot el que ens has dit, tot el que ens has explicat. Eh? T'has deixat la bossa, t'has deixat el llibre. Sí, bé, ara continuem amb la presentació de llibres que dèiem i tenim, ara teníem aquí, no sé, el, sí, està aquí, el Jordi Piqué. Sí, bueno. Molt bé. Jordi, molt bé, davant, continuem. Bé, ho dèiem al començament, Tenim, tenim quatre presentacions de llibres, anem per la segona. Jordi, estem molt contents que hagis vingut aquí físicament. Això, tots aquests escriptors que han volgut atensar-se físicament aquí a nosaltres, ho agraïm molt, de bo, de bo. És un plaer estar aquí a Tarragona amb vosaltres. Bé, l'Assemblea, l'Òmnium, la Fira Estel·lània i moltes altres entitats que hem organitzat tot aquest moviment avui a la Rambla, i entremig, doncs, també, com dèiem, com deia anteriorment l'Antonio, no hi pot faltar la literatura, no hi poden faltar els llibres. Per tant, nosaltres estem molt contents que malgrat aquí hi ha moltes paradetes, que hi són de menjar, que hi són de records, que hi són de banderes, etc. Els llibres formen part d'aquesta fira, formen part d'aquesta didàctica que dèiem al començament, didàctica d'arribar, de fer arribar. Bé, com deia, doncs, sense més preàmbuls, tenim el Jordi Piqué. El Jordi Piqué va néixer a Sant Guim de Freixenet, això és a les Terres de Lleida, a la Segarra. Ell és informàtic d'ofici, però historiador per vocació. És a dir, li agrada la informàtica i viu, és el seu ofici, però la història li deu apassionar, perquè ens han donat mostres, per tant, li agrada molt. Va viure a Barcelona, va viure a Llinars del Vallès, i va viure fins a l'any 2005, però després fixa la seva residència a la Vall de Cardós, al Pallars Sobirà, entremig de prats, entremig de muntanyes, i ara potser entremig de riuades. Sí? Molta aigua, sí. Molta aigua, Per tant, amb molta aigua també, diu, muntanyes i rius, i allí, però, ha trobat la inspiració necessària com per poder escriure la novel·la El judici del falcó. És a dir, aquí, la novel·la que avui ens presenta, doncs, en Jordi, i que en parlarem, segurament ell ens donarà més detalls, jo hi faré una mica un resum del que amb la meva lectura doncs, he pogut esbrinar, i afegir que és la seva primera novel·la. Per tant, això també és molt important perquè ha recorregut món. Bé, com deia Jordi, molt benvingut, gràcies per ser-hi i anem a parlar del llibre i il·lustrarem els que ens escolten, aquests tarragonins i tarragonines o gent que hagi pogut venir. Mireu, El judici del falcó, aquesta novel·la que teniu aquí, és una història d'amor. És una història d'amor, però, que és molt singular, perquè entrelliga, va lligant aventures, les aventures pròpies que són del món de la parella, fixeu-vos bé, ho lligue amb la passió en un país, amb la passió de Catalunya. És un sentiment, però, que ell diu, explica que és aquest sentiment que tot sovint al llarg de la història s'ha vist amenaçat per tota mena d'irresponsables polítics que hem tingut i per fora assenyats o periodistes que no han tingut escrúpols i que aquests periodistes o aquests polítics han escrit molt callats de la bandera espanyola, no han vist res més. I el missatge que sovint ens ha arribat, a vegades i sovint, no sempre però sovint, ha estat amb la intolerància i una mica amb la rancúnia i amb aquesta mirada sempre constant, que ho saben vostès, d'atac sistemàtic a la llengua, al país i a la nostra cultura. En Jordi Piqué, doncs, en aquest llibre narra la història on els protagonistes recreen un judici fictici a Catalunya, en el qual hi afloren les tensions més extremes i els capítols més inversemblants de la història d'aquesta terra. En el fons de l'obra, el seu fons, el que vol és fer veure a
aquesta relació que hi ha hagut Catalunya-Espanya, aquesta relació, una relació que ha estat difícil, ho hem de dir, amb els anys, no? Sempre aquests atacs constants. I el vehicle que he escollit, doncs, com deia al començament, fixeu-vos que bonic, el vehicle que he fet servir és una aventura amorosa, en què a partir d'un encontre casual dels protagonistes estableixen una relació que els donarà peu a entrar en el fons i en les profunditats de la història, a la recerca de l'origen del problema que vivim i, en principi, quins poden ser els culpables. I aquesta imatge, la imatge que veuen a la portada, és un falcó, un falcó amb totes les de la llei, preparat per volar, És un falcó que per Jordi Piqué l'ha posat perquè representa Catalunya. Ens ho explicaràs més bé perquè has agafat, M'agradaria saber més els detalls. Ens ho diràs, En Jordi Piqué, en aquesta novel·la, doncs també fa esment de que està cansat, no? Està com a cansat d'aquesta lluita constant i aquesta lluita continuada, i ell, doncs, ho ha volgut recrear en aquest judici que deia en el començament. Sí que és veritat que és una novel·la, però, a veure, la podríem situar també en un assaig polític, i en què la història s'enllaça amb aquest relat d'amor. Per tant, sí que és novel·la, però un assaig en l'entorn del tema també li podem valorar. Es nota que en Jordi Piqué vol explicar, gràcies Úrsula, ens porta aigua, no, massa calor no tenim, No, s'està bé, gràcies. En Jordi Piqué ens vol explicar i vol fer arribar aquest maltracte constant, no? Aquest maltracte que dèiem al començament, fixeu-vos, ho saben bé vostès, la llengua constantment, la part de les nostres institucions constantment, les nostres organitzacions constantment, per tant, n'estem una mica cansats de tot això. Una mica hem anat passant, han passat els anys i els hem anat passant i hem anat passant, però hem arribat al límit, hem arribat, ja en tenim prou, i aquesta novel·la ho deixa clar. Diu Jordi Piqué que cal que fem arribar de forma, amb relat directe i personal, una mica el que en pensa, i ho fa. Ens ho explicarà ara, li passaré la paraula, i el que ell diu, però, és que cal anar endavant i el que volem és, a través del llibre, amb aquesta didàctica, anar avançant. Gràcies i enhorabona pel missatge que en forma de llibre, en forma de novel·la, saps, ens fas arribar. Moltes gràcies, et cedeixo la paraula. Bon dia a tothom. En primer lloc vull agrair als organitzadors de la Fira Estalània l'oportunitat que em donen de parlar del meu llibre. També vull agrair la tasca immensa que fa Òmnium Cultural, la tasca que fa l'Assemblea Nacional de Catalunya. Sense ells no estaríem on estem avui. Dit això, si jo no fos l'autor del llibre, el primer que faig quan em cau un llibre a les mans és mirar la caràtula, mirar el títol i tot seguit miro la sinopsi. Amb la sinopsi pràcticament diu de què va aquest llibre, que és el que ha explicat la meva bona amiga, Rosa Maria. Més que explicar les interioritats del llibre, sí que m'agradaria explicar una miqueta les motivacions, perquè què fa que un perfecte desconegut com jo es posi a escriure un llibre d'aquestes característiques? Perquè penseu una cosa, avui en dia, tal com estan les coses, publicar un llibre és molt difícil. Només les editorials només publiquen llibres a gent famosa, a escriptors que en viuen, a gent mediàtica. Jo no soc cap cosa d'aquestes. Aleshores, què fa que jo em posi a escriure aquest llibre? Ens hem de remuntar 3 anys enrere per trobar, si no les motivacions, que les motivacions ja han anat venint durant molts anys en forma d'improperis, en forma d'ofenses, d'humiliacions, sinó el detonant. El detonant que em fa que em posi una tarda de juny del 2010 a escriure aquest llibre, les primeres línies. I va ser
aquell juny del 2010, quan els magistrats del Tribunal Constitucional sentenciaven l'Estatut. Segurament, quan ho feien, no eren conscients de l'enorme procés que estaven desencadenant. Segurament avui es deuen estar estirant dels cabells, perquè aquells senyors ignoraven que aquest món es regeix per unes lleis inviolables. Una d'elles és la de l'acció-reacció. Si tu et dones una bufetada, segurament en rebràs una altra corregida i augmentada. I això és el que va passar, perquè a partir d'aquell moment, a partir d'aquell juny del 2010, es va generar el que jo en dic un tsunami de la dignitat. Un tsunami de la dignitat. El tsunami, quan s'origina, ja sabeu tots, que ni es veu ni se sent, sinó que esclata, eclosiona a 10.000 quilòmetres o a 5.000 quilòmetres d'on s'origina. Bé, doncs, en aquell moment es va originar aquest tsunami que va eclosionar l'11 de setembre amb aquella magna manifestació. Us explico això perquè, d'alguna manera, el meu llibre també ha tingut el mateix recorregut. D'alguna manera ha volgut ser la meva goteta d'aigua dins d'aquest tsunami gegantí que entre tots hem muntat. I de la mateixa manera que es va anar gestant aquest tsunami, es va anar gestant el meu llibre. El llibre no és una conseqüència de l'11 de setembre, com molts llibres han sortit ara. El llibre aquest comença el 2010. Vull recordar que el 2010 no hi havia aquesta flaire de llibertat. El 2010, el juny del 2010, l'autoestima dels catalans, vull recordar que estava per sota de les clavegueres. I un dels motius d'escriure el llibre, dins de la meva modèstia, va ser voler apujar aquesta autoestima. I vaig voler cercar, buscar i publicar d'una manera planera, que ho entengués molta gent, per això vaig triar una novel·la d'amor, tots aquells problemes, totes aquelles mitges mentides, mitges veritats, prejudicis, que tot sovint es deien sobre els catalans. Aquest era un dels objectius. Un altre objectiu era denunciar el que en dic el mal de la barretina en el llibre. El mal de la barretina, com tots sabeu i podreu deduir, és aquell mal de tipus mental que es transmet de forma de paraula, que el virus que l'ocasiona es posa en el cervell i permet a la persona que el té portar una vida perfectament normal i no se n'adona moltes vegades que està infectat. Aquest virus el pateix bona part de la societat espanyola per motius diversos, i el virus només s'activa quan el cervell sent la paraula català o algo referit als catalans. En aquest moment, aquell cervell d'alguna manera desencadena tot un procés simptomàtic amb aparició d'irritació, mal humor i, en els casos més forts, una forta agressivitat. Això és el mal de la barretina. Els efectes són molt clars. Els efectes són devastadors. A la persona que ho té, li distorsiona la percepció de les coses. Un infectat del mal de la barretina, en tot el que fa referència als catalans, tot sovint confon la veritat amb la mentida, els botxins amb les víctimes, l'agressor amb l'agredit, la justícia amb la injustícia. I realment això no fa 4 dies que és aquí, fa molt temps. Jo, quan treballava en una entitat bancària fa uns anys, em vaig donar compte d'aquest fet. Jo havia, durant una bona temporada, vaig viatjar per tot Espanya, vaig anar a totes les capitals de província, i arribava el dilluns i m'estava tota la setmana a l'oficina, els implantava un sistema informàtic nou, noves tecnologies, i els hi ensenyava durant tota la setmana. Això em va donar ocasió a conèixer moltíssima gent. Vaig fer molts amics, vaig fer moltes coneixences. I podies parlar de tot amb tots. Tard o d'hora trobaves punts de connexió, d'unió. Però hi havia un tema que no el podies tocar massa en profunditat, i era el tema català.
perquè com que molts ja patien aquest mal de la barretina, ells ho veien totalment diferent de com ho veia jo. El tema de la llengua, el tema dels diners, per ells nosaltres som uns privilegiats, econòmicament. Amb la llengua nosaltres estem perseguint el castellà. I així, en la història, nosaltres no tenim història. L'història nostra és la història d'ells. I així tots els temes. Us voldria explicar que, trobant-me a Màlaga, en una d'aquestes setmanes que treballava, vaig fer amistat amb el director de l'oficina i un dia, menjant-nos uns pescaditos allà i uns sinos, vam sortir a parlar d'aquest tema. I em va reconèixer que sí, que realment ja en aquell temps els catalans ens tenien mania. Jo li vaig preguntar, home, i per què? Per què ens teniu mania? I em va contestar, perquè sou insolidaris, perquè sou separatistes, perquè no voleu parlar el castellà, i ho va rematar, i perquè sou tacanyos. I de tot això, què en penseu? Són veritat, mentides? Com ho veieu? Perquè no està informat jo. Home, és que si s'analitza una mica, ja es veu que realment és un conglomerat que qualsevol d'aquestes coses no justifica l'odi que moltes vegades percebem. Anem a veure una miqueta. Diu que som insolidaris. Home, amb el que portem, que de món ens diguin insolidaris, això ja es veu clarament que és una mentida. Ens diu que som separatistes. Separatistes sí que ho som, però també ho són els escocesos, i jo no m'imagino a un senyor de Liverpool, anglès, odiant a un de Glasgow perquè ell vol ser separatista, perquè és separatista, és que és increïble. O no m'imagino, en el tema que explicàvem abans de la solidaritat, algú de Salamanca odiant a un basc, un navarrès, que no aporten res a les arques generals. O sigui, ja es veu que per aquí no hi ha motiu suficient. Què més ens deien? Ens deien que érem solidaris, separatistes, sí, que no volíem parlar en castellà. Això què és? Una veritat o una mentida? És una mitja veritat. Perquè en realitat el que volem és poder viure en català. En català. I per altra banda, no conec a cap pare de família català que vulgui prescindir del castellà pels seus fills. Ni un. O sigui, es veu que veritats, mentides, mitges mentides. I l'últim que ens deien, allò que em va fer molta gràcia, que érem tacanyos. Home, tacanyos, garrepes, a Catalunya n'hi ha, com n'hi ha tot arreu. I, per exemple, els escocesos també ho són. Tenen fama de ser els més garrepes d'Europa. Fixeu-vos, els escocesos, separatistes, garrepes, i porten faldilles. Imagineu-vos si nosaltres, amb el que ens diuen, a damunt del que ens diuen, anéssim pel carrer faldilles. No m'ho vull ni imaginar. Disculpeu un segon. Bé, la motivació, diguéssim, era aquesta. Era aportar arguments per combatre totes aquestes mentides i aquesta demagògia. Una altra motivació que tenia per escriure el llibre era la ràbia que em feia veure que gent, bona gent, com el Paco aquest de Màlaga, com la Rocío de Santander que em vaig trobar, magnífiques persones, pares de família excel·lents, mestresses de casa collonudes, eren capaces de tenir aquest sentiment d'hostilitat cap a nosaltres. Això em va fer també motivar per escriure el llibre. I amb quins objectius el vaig escriure? Doncs home, l'objectiu era, d'alguna manera, aportar aquests arguments, per una banda, i per l'altra, deixar retratats a tota una sèrie de personatges de la vida política espanyola, pública,
polítics, bisbes, periodistes, dirigents de tota mena, que, home, que fent gala d'una extremada, diguéssim, d'un extremat fora seny, han estat sembrant aquest odi. I tots sabeu a qui em refereixo. Estic parlant dels Rodríguez Ibarra, del Guerra, del Bono, de l'Arenas, de 40.000, que sembla mentida que puguin haver incrustat en les seves bones gents aquest sentiment tan mesquí, aquest sentiment tan dolent, que és l'odi contra els demés. Bé, amb tot això, m'agradaria llegir-vos alguns d'aquestes cites que d'alguna manera il·lustren molt bé el contingut, el sentit del llibre. Ara ho faré. Sí. Ara ho faré. Bé, estem a dins del llibre, estem en ple judici, l'advocat defensor, i que diu: i el virus malèfic, com ens mostra el projector, continuava encomanant-se en tots els àmbits. En el projector se suposa que surt aquesta frase. Todo el mundo sabe que la mayoría de la élite política catalana no se considera española, pero necesita expoliar a España para su supervivencia. Cataluña vive de lo que mata. Es la comunidad parasitaria por excelencia de Europa. Què us sembla la frase? No està malament, no? Això ho diu un tal Agapito Maestre, periodista de Libertad Digital. Aquest és l'exemple del sentiment aquest d'odi portat a l'últim extrem en alguns espanyols. Clar, aquest senyor ha buscat cada paraula, la paraula que pogués ser més punyent, que pogués fer més mal. O sigui, és una frase que té, no sé si té 15 paraules, i 10 són injurioses, 10 són un insult. A mi m'esgarrifa pensar que algú d'aquesta categoria, amb aquest tarannà, pogués arribar a dirigir un país, a dirigir aquest país, perquè ja sabeu el que són els paràsits, se'ls eliminen. Molt bé, pensareu que aquest no el coneixen ni a casa seva i segurament teniu raó. Anem a veure un altre cas, una altra petita cita. Diu: Zapatero solo habla con terroristas, maricones y catalanes. Ya va siendo hora de que hable con la gente normal. I això ho va dir Federico Jiménez de los Santos. Ei, aquest ja el coneix més gent. Aquest ja és un fill de sa mare, com sento per allà. Però hem de suposar que tampoc arribarà mai a manar, perquè no té suficient carisma. No ens ha de preocupar. Anem a veure un altre. Hi ha dues més, eh? Lo que el gobierno del PSOE hace es quitarles varios miles de millones de pesetas a los pensionistas y a los parados españoles para dárselos a Catalunya. I això ho va dir aquesta mentida, perquè tot això es basa en mentides i demagògia, això ho va dir un tal José María Aznar. Ell, aquest va manar i pot tornar, em diu la Maria Rosa. Aquest va manar i d'alguna manera tots aquesta xusma, aquests paios, d'alguna manera són molt dolents, però són coherents, són molt coherents. Clar, amb aquest pensament que tenia, quina política econòmica podíem esperar d'aquest senyor? És que podíem esperar que ens fes el corredor mediterrani? Ni el van apuntar. És que podíem esperar que ens fes un AVE ràpid? L'hem acabat fa un any, l'AVE aquí a Barcelona. En fi, coherent a matar. I ja per acabar, l'última cita. Diu: el castellano está ahora perseguido en Cataluña como lo estuvo el catalán en tiempos de Franco. I això ho va dir Mariano Rajoy.
i està manant. Quina política podíem esperar d'aquest senyor? La llei verd i tantes coses. Són coherents, són molt dolents, però són molt coherents aquesta gent. El llibre va de tot això, va d'aquest mal rotllo, però també va de bon rotllo, va de les peripècies que viuen els protagonistes de la novel·la, que són la Sylvie, una periodista francesa que viu a Madrid, i li han fet l'encàrrec d'un reportatge sobre l'independentisme català. Casualment es troba en un avió amb un noi català, l'Albert, que és auditor de comptes, i es produeix el que jo en dic la tempesta perfecta. Ella, que vol àvida de notícies, àvida de tot, i ell, doncs, disposat a ensenyar-li tot i més, en tots els sentits. I com tota parella, té els seus moments de tendresa, aquesta relació, els seus moments de vals, de baixos, i els seus moments eròtics. En fi, és una història d'amor a l'estil normal. Molt bé. Doncs ara us, també perquè tingueu, perquè no topa de mal rotllo, us faré una petita lectura d'un fragment d'aquesta relació, perquè veieu com es toquen aquests temes dins de la novel·la. Diu, després de deixar el Manel en un punt d'excitació notable, la francesa va connectar el fil musical, va retirar la bena dels ulls de l'Albert i, posant-se dempeus entre les seves cames, va iniciar un curt, encara que intens, striptease. Primer es va obrir el barnús de bat a bat, com faria un bon exhibicionista, mostrant uns no gaire grans però magnífics i turgents pits i unes suggestives calcetes tanga de color vermell. Seguidament es va desfer del barnús, deixant que caigués a poc sobre el llit, i en un hàbil exercici, sense perdre l'equilibri, es va treure l'única peça que encara vestia. Va fer un parell de passes endavant, les cames obertes, fregant cadascuna pel seu costat l'indefens cos que geia al mig, i es va quedar braços en gerra, amb mirada lasciva i desafiadora, mostrant descaradament tot el seu potencial. L'espectacle que s'alvirava de baix a dalt era superb. En molt poc espai es concentraven algunes de les meravelles del món que poden admirar els ulls d'un home, escassament dos pams, obert, profund, al gran canyó. A continuació, un petit encara que frondós oasi, com avançala dels blancs i suaus turons del desert, i més amunt, coronant-lo, dues majestuoses i esbeltes piràmides. L'atmosfera de l'habitació s'havia impregnat d'un alt voltatge eròtic. Amb això crec que teniu una idea del que us podeu trobar en el llibre. Finalment, la Maria Rosa em recorda molt, molt acertadament, que us comenti la caràtula i el títol i el perquè, sí. Aquí tenim un falcó pelegrí mediterrani. Aquest és un magnífic animal, és molt nostrat, es veu a totes les contrades del país, i a part de tenir una vista sensacional, si us hi fixeu, en els partits de tennis el fan servir a l'ull del falcó, perquè té una vista que em sembla que són 20 vegades la vista humana en quant a precisió. Doncs a part de la vista té una agilitat i és un caçador formidable. Quan es llança en picat en busca de la presa, pot arribar a agafar 300 km per hora. Està considerat l'animal més ràpid del planeta. El seu estat natural és la llibertat. Però ja fa uns segles que alguns d'ells els van domesticar, i en comptes de caçar per ells, per les seves famílies, pels seus polls, el que fan és caçar per l'amo. I els amos solen ser tan cruels que els hi fan passar una mica de gana amb aquests falcons, perquè sempre tinguin ganes de caçar.
No sé si això us recorda alguna cosa. Almenys sí que aquesta metàfora vol recordar el que ens està passant a nosaltres. També veieu aquí que aquest falcó està amb la caputxa perquè no es pugui escapar. Al no veure no es pot escapar. Hi ha unes corretges de cuiro que indiquen captivitat. Hi ha una franja que és la senyera i hi ha una altra franja que és la rojigualda. D'alguna manera volen simbolitzar els barrots de la presó en què està ficat el falcó. I d'alguna manera vol dir que la culpa de que estiguem empresonats, de que el falcó estigui empresonat, és tan nostra com dels altres. Aquest és el missatge que es vol donar. I fins aquí la presentació. Ara m'agradaria aprofitar abans de marxar per encoratjar-nos a que entre tots fem créixer aquest tsunami que us parlava abans, aquest tsunami de la dignitat, fins a arribar a tenir tanta força que faci saltar pels aires aquests barrots de la presó on estem tots ficats. Visca la terra! Moltes gràcies, Jordi. Molt bé, molt bona explicació, bona metàfora. I t'agraïm molt una vegada més que hagis vingut a Tarragona, que t'hagis personat aquí per explicar de viva veu el llibre Pensat i rumiat per a aquest objectiu. I doncs t'esperem en una altra ocasió. Que vagi molt bé, perquè farem didàctica venent aquest llibre. Avançarem. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Vull dir que estic a la vostra disposició d'Òmnium pel que faci falta. Pel que faci falta. Moltes gràcies a tots. Molt bé, i no hem acabat, eh? En tenim...